Estem vivint temps de pandèmia. Portem mascaretes, no podem sortir de casa i vam viure 3 mesos de confinament. Malgrat tot, ens hem adonat que hem descobert alguna cosa bona enmig d'aquesta situació. Per exemple, aquestes. Treballar amb tu mateix. Pasar más tiempo con mis mascotas. Hem après a tenir més responsabilitat perquè les persones hem seguit les normes del Covid. Saber les persones que realment estimem. Aprender a valorar las clases presenciales. Gràcies a la pandèmia, molta gent s'ha pogut quedar treballant a casa en lloc d'anar a l'oficina. Compartir con la familia. La pandèmia ens ha ajudat a conviure amb la gent de casa. La quarantena ens ha fet valorar el que realment importa i el que no. Pasar más tiempo con la familia. Per descobrir nous hobbies.